El projecte Sempre Bio és un projecte europeu de recerca que el seu objectiu és demostrar noves maneres de produir biometà, noves maneres rendibles de produir aquest biometà. I dins del Centre Tecnològic Beta nosaltres el que fem és, dins el procés de la producció, mirem dels diferents corrents de sortida, tant siguin gasosos com pot ser el CO2, com líquids, per exemple el digestat, veure com el podem valoritzar. I en el nostre cas treballem sobretot amb la producció de microalgues per produir proteïna i amb la fermentació en líquid per produir tant bioplàstics com bioquímics. El que fem és començar a nivell d'escala laboratori, però el traslladem també a una escala més gran, l'escala pilot. L'interès és patentar-ho o tenir el know-how, diguem-ne, d'aquestes tecnologies. Les microalgues el que fem és cultivar-les amb aquest CO2 residual que prové del biogàs i també amb el digestat com a font de nutrients. Ens permet fer créixer les microalgues substituint el medi mineral i, per tant, així reduint els costos de producció d'aquestes microalgues. I intentem comparar que el producte final tingui les mateixes característiques que quan ho cultivem amb medi sintètic. Les microalgues tenen un valor nutricional molt interessant pel seu contingut alt en proteïna i també tenen un bon perfil d'aminoàcids essencials que el que s'ha vist és que podrien ser útils per ser utilitzades en substituir diferents suplements del que és el pinso del bestiar. Tenim limitacions més tècniques a nivell de legislació que no podríem nosaltres produir pinso amb aquestes microalgues perquè provenen de digestat que al seu torn prové de diferents residus agroalimentaris. El que fem des d'aquí és aportar evidències tècniques de que és possible produir microalgues amb un perfil nutricional interessant pel consum en animals, però al final intentar tenir un procés més circular i passar del que són ara mateix residus a valoritzar-los i que pogués tornar a entrar a la cadena de valor. L'experiència que tenim en treballar amb BioHubCat és molt positiva. De fet, tot això neix d'una estratègia a nivell de Catalunya, l'estratègia de bioeconomia, que representa una oportunitat en molts sentits, tant pel sector forestal com pel sector agroalimentari, ja que permet incrementar la sostenibilitat, però al mateix temps incrementar la competitivitat d'aquestes empreses que formen part d'aquests sectors i sobretot també representen una oportunitat de diversificació dels seus ingressos. En molts dels projectes que estem treballant hi ha una participació de BioHubCat i també creiem que és molt útil com a finestreta única del Departament d'Agricultura i dels altres departaments involucrats a l'hora de facilitar-nos molts contactes i poder arribar allà on nosaltres, amb els nostres mitjans, de vegades no hi podríem arribar. Treballem amb alguns exemples concrets amb fonts de proteïna alternativa per a alimentació animal, amb tractaments per recuperació de nutrients i la producció de biofertilitzants i, a més, també estem treballant conjuntament amb una iniciativa a nivell territorial, que és Osona Bicircular, que està molt alineada amb l'estratègia de bioeconomia de Catalunya i amb la feina que està fent BioHubCat.